Bona nit, benvinguts. Avui un convidat d'aquells que fa alegria de que vingui, l'Àngel Vergés. Etnopoeta. Etnopoeta, diuen, sí. Sí, sí? Etnopoeta. En Joan Amades què deia que era? Folclorista, suposo. Folclorista. Que era folclorista, que és un sinònim d'etnopoeta. Folclorista sona molt a folclòrica, eh? I l'Amades tenia res de folclòric. Hi ha gent que ha vist en el terme folclore i folclorista, doncs, un terme una mica així, és ranci, llavors... Ranci? Ranci, o una mica cosa que antiga, no? Folclorista, que estudien coses antigues, o el folclore. Llavors, una manera d'estudiar doncs, també el folclore de manera moderna, en diríem l'etnopoètica o etnopoeta, que podem estudiar, o hi ha professors que estudien els missatges de WhatsApps, per exemple, aquestes coses que rebem cada dos per tres en el mòbil, o que ens rebem per via doncs, de correu electrònic també, doncs, aquests PowerPoints divertits, que també són dignes d'estudiar en el sentit aquest etnopoètic. No? Però ets un etnopoeta que no fa rima. Que no fa rima, bueno, intento... O fas rima. Intento rima. Vigila, que això de la poesia és molt complicat. Intento fer-ne de rimes, perquè m'agrada la poesia, també. En Salvador Oliva sempre ha dit que ell aspira com a molt a ser un bon poeta menor. Sí, jo... Perquè quan hi ha carner o hi ha aquest personal ja no hi ha res a fer. I jo també aspiro a ser una poeta humil com el Pere Alsius, o almenys com el que deia el Pere Alsius dels seus treballs folclòrics, que es deia humils treballs, no? Parlava de vegades pobres treballs, les notes folklòriques, no? Sempre ubicats en l'àmbit del Pla de l'Estany, no? De la nostra comarca, que deia ell, sense dir el Pla de l'Estany, òbviament. Gràcies a la teva feina, els nostres avis, besavis i rebesavis mai desapareixeran. Tindran veu, i és bonic que tinguin veu. No? Esclar, nosaltres el que fem és... amb els abans passats i la seva història, situar-los en una parcel·la, en un lloc que en diem cementiri. En canvi, tu agafes les seves costums, les seves tradicions, les seves llegendes, les seves històries i les converteixes en un llibre. Sí. Això és molta més memòria i les que un cementiri. Les copilo i penso que és una manera digna, no?, de que estiguin vius tots aquests personatges. No? Una mica rescabalant la memòria i compilant... els balls que van fer, les dites que van dir, les festes que van celebrar. Penso doncs, que és una mica mantenir una mica la flama viva d'ells, no? De tots aquests personatges que penso que són que no s'han d'oblidar, perquè són gent senzilla, gent que no va fer grans empreses, gent que això que anònima, la majoria d'ells són anònims, però que van celebrar, van festejar, van viure la seva vida quotidiana amb diferents mostres ciutadanes i amb diferents festes i van celebrar diferents festes, això. I que és bo que no s'oblidi tota aquesta vida i aquest modus vivendi seu, no? I no s'oblida per la teva feina i la de gent que fa com tu amb la teva feina. Per exemple, els de Cantut també fan una feina essencial per mantenir un folclore determinat que... el modernisme se'ns l'emporta. Una obra ingent i l'Albert Massip, tot el mèrit que se li ha de donar amb l'empresa Cantut i amb aquest projecte de recollir cançons dels nostres avis, que és aquestes cançons que encara saben cantar i que no s'han de perdre. En el llibre en parlo de cançons i alguns personatges que van recollir i a vegades... explico una mica, no?, que segurament venien pel tema del balneari de la Fontpodosa, que va ser un focus d'un element que va atraure molts forasters, que podien, no els podien ser recollir folcloristes que recollissin cançons, altres que recollissin llegendes, diferents personatges que van venir a petar aquí a Banyoles per diferents motius, però bàsicament per el tema del balneari, que va ser doncs, un element que va atraure molts forasters i que va posar en contacte molta gent de fora Banyoles amb la gent de Banyoles. I llavors tenim cròniques i gent que va escriure doncs, relacionant i parlant de la gent de Banyoles. I aquí també és interessant veure com, per exemple, el mal nom de dir els de Banyoles que són pudents, no? Segurament té una... ho he comentat amb gent gran de Banyoles, diu, no, aquí a Banyoles no ho dèiem, això de pudents. I segurament era un mal nom que deien la gent de fora
tal com ho recull mossèn Casassa, no?, en els seus reculls, en els seus treballs folclòrics. Els de Caldes són bocapodrits. Bocapodrits, sí. Perquè bevien aigua calenta i es veu que afavoria les càries. Caldes de Malavella o Caldes de... Pudents ho atribueix a José Casassa i diu que és per l'aigua de la Puda, l'aigua pudenta. Sulfídric, no sulfurosa. Sulfurosa, i també pels alls, pel tema dels alls. Ah, esclar. En una època que el Banyoles era doncs, un referent català i mundial gairebé amb la venda dels alls i amb el cultiu dels alls, no? Després del cànem van venir el cultiu dels alls i els alls de Banyoles van agafar anomenada i llavors ser de Banyoles a vegades també feia gràcia per el sentit aquest dels alls, no? Del tema d'aquest. De... Hi ha un cànem que encara és popular, eh? Però no serveix per fer cistells, sinó per fumar. Però tu ets aquí perquè has fet un llibre, un altre llibre, i en una col·lecció de molt prestigi, que són els quaderns de Banyoles, i ets el 19è. Sí, una col·lecció que té prestigi gràcies al treball pacient, laboriós, de formigueta, mai prou valorat i prou tingut en compte per la societat banyolina, penso que és el treball del José Graboleda, l'arxiver que és diríem, el que organitza i el que porta el director d'aquesta col·lecció. I bé, és una aportació doncs, al 19è volum que parla dels costums, tradicions, no llegendes, perquè llegendes n'he parlat abastament en els meus darrers llibres, en altres llibres, llavors he intentat no repetir-me, intentant no, si havia explicat ja la llegenda del drac, la llegenda de les aloges o el castell enfonsat, que l'he repetit diverses vegades, doncs he intentat distanciar-me d'aquest material no poètic, no? Com són les llegendes. I he volgut doncs, fer una aportació una mica rescabalant i buscant costums i tradicions inèdites que a la gent de Banyoles, si llegeix el llibre amb atenció, pot sorprendre. I quan em refereixo a això, em refereixo que ha sigut... El meu treball ha sigut un treball que jo he disfrutat molt, ha sigut apassionant, d'anys de fent recerca i d'anar recollint i especulant d'aquí i d'allà tradicions i costums i recollir-les en una mena de costumari banyolí que pogués donar i fer descobrir a la gent de Banyoles aquests costums i aquestes tradicions. Ens n'expliques algun? N'explico, sí, te'n puc explicar diversos. No ens els expliquis tots, perquè no, això seria un spoiler. El llibre parteix de la base d'un treball folclòric, això s'ha de dir, que bueno, de bon principi vaig fer un recull on hi havia llegendes, no? És a dir, de mica en mica vaig tenir el tema de costums, llegendes, tradicions, una mica l'encàrrec d'en Josep o que em va proposar doncs, fer una mica doncs, una mena costumari, però les llegendes hi eren doncs, incloses. Llavors em vaig veure que hi havia tantes tradicions i costums que les llegendes ja no hi cabien o que s'havien de recollir en un altre llibre o que ja no calia repetir-me en diferents llegendes. Llavors vaig anar trobant un material que està a Barcelona, bàsicament, diferents treballs de l'antic Arxiu d'Etnografia i Folclore de Catalunya i en aquest arxiu que està a Barcelona, el CSIC de Barcelona, la institució Milà i Fontanals. Sí. Guarda els treballs antics d'aquest arxiu que va potenciar i que va fer el Tomàs Carreras i Artau, que era un gironí, que va organitzar doncs, aquest arxiu, començaments del segle XX. I en aquest arxiu hi van participar de manera activa mossèn Constans, Lluís de Gonçalo Constans, Lluís Comerma i Vilanova, Elias Pigem, Llambert Font de Besalú, és a dir, folcloristes o diríem seminaristes en aquella època que van aportar diferents treballs folclòrics en aquest arxiu. Aquests treballs, curiosament, s'han anat conservant. L'arxiu va ser saquejat durant la Guerra Civil, però aquests treballs d'aquests autors que he citat doncs, s'han conservat. S'han conservat i encara es poden consultar. D'aquí uns anys es podran consultar doncs, per internet, és a dir, estaran digitalitzats i de qualsevol estudiant podrà, perquè és un material que s'està digitalitzant. Hi ha uns diners, però això pot ser tardarà uns quants anys. Ara per ara has d'anar a Barcelona, has de fer doncs, la consulta i has de mirar. I en aquests treballs, per exemple, hi ha un treball de mossèn Constans que es diu Anotacions típiques i parla del costum dels taralans,
els tanalans són, segons mossèn Constant, són aquests ninots de palla que es pengen en una viga i que es fan donar voltes. Com el terlà com de Girona. Perquè el terlà segurament és una derivació de la paraula taralà. Però si tu mires el diccionari català, valencià, balear, sí, o cuber moll, veuràs sí, que l'accepció taralà te fica, entre cometes, que és un, aquest ninot de palla que sí, fa divertiment o que, fa, que entreté la mainada, que és un, i te fica, entre cometes, Banyoles. Per tant, l'informant que va parlar del taralà era un personatge que possiblement Joaquim Ustem, que va participar en el diccionari, va sí, ficar en aquesta empresa, o un altre que més banyoler que hi van participar activament. No? Mossèn Constants parla d'aquest costum dels taralans i diu que ja no és, una, no és un costum típic en els pobles de fer divertir-se d'aquesta manera, i estem parlant de començament del segle XX que s'està perdent aquest costum. Però no és un costum típic, com es pot suposar, del barri de l'Argenteria. El Pep Vilà ha estudiat abastament aquest costum i diu que segurament va venir de Figueres, però era un costum que jo penso que venia, que es feia a diferents pobles del nostre país. No, no és habitual això, que coses que ens passem que són pròpies, descobrim que llavors... molt... Hi ha una extensió més àmplia, segurament, segurament. I a vegades la necessitat que té un poble d'agafar-se un costum, una tradició, una llegenda i fer-se la seva quan aquell costum s'ha fet a molts diferents llocs. Jo en el llibre no tots els costums, tradicions i rituals o frases són típics d'aquí. Aquí, sí, per exemple, parlo de la dita, que era dir que la meva àvia deia, quan la meva àvia doncs, era carbonera del carrer Santa Maria, i amb atacs de geni, quan deia que encara duraria molts anys, deia, falta temps perquè em porteu a Can Granger. Sí, a Can Granger era el cementiri. Anar a Can Granger era anar a la casa del costat, era anar al cementiri, cementiri no? A la casa del costat del cementiri. Però veus que això és una cosa típica de molts pobles, no? Que és anar a Can Rabasseda, Aigua Viva del Gironès, doncs és també anar al cementiri, perquè és la casa del costat del cementiri. A Girona no sé si era Can Crustó, però també hi ha una casa al costat del cementiri i també hi havia l'expressió semblant. Bé, hi ha expressions i costums i tradicions que són una mica doncs, comunes arreu del territori, però que em sembla que en el costumari aquest que jo he fet, que és molt particular, que parteix de la dedicatòria a la meva àvia carbonera, a la meva mare i a les meves ties, i que acaba també amb uns gargots que un cosí de segon grau va fer en un llibre que jo vaig recuperar de l'antiga carboneria. Per tant, és un, diríem, un costumari banyolí molt personal que ha intentat una mica això, no? Recollir una mica de memòria i una mica intentant sorprendre també doncs, a la gent de Banyoles i no de Banyoles de costums que es desconeixen o costums que potser han quedat oblidats. No? Hi haurà moltes coses que ens sorprendran als que ja tenim una edat. Jo penso que sí, algunes sí, altres no. Òbviament de fer una creu al pa o de venir al pa, això alguns ho recorden i encara es fa. Amb el gabinet encara, aquest costum, per exemple, hi ha altres. Per exemple, les festes de Sant Martirià, on sí, esperar els Reis, òbviament he volgut parlar perquè he seguit el curs de l'any, però entre tots aquests més de 80 costums... 80? Em sembla que sí, que n'hi ha més de gairebé un centenar. És a dir, i són curts perquè no he volgut entrar en cada un d'aquests costums i tradicions, treballar-lo de manera doncs, profunda i intentar doncs, de que fossin més llargs un dels altres. Però sí que n'he volgut destacar un, i aquí qualsevol lector podrà veure que quan parlo del contrapàs llarg hi dedico diverses pàgines, perquè em sembla que és una tradició, un costum que val la pena que la gent de Banyoles sàpiga. L'any 1907, un grup de banyolins recupera un ball que es barallaven diferents pobles de Catalunya per veure qui el restaurava, perquè ningú sabia com ballar-lo. Algun avi recordava vagament que s'havia ballat. Era un ball semblant a la sardana, però es ballava com una... Obert, com una tirallonga, amb una línia. Sí. Hi havia un cap d'encer, que era un cap d'encer que era el que anava davant de tot, que marcava una mica les passes i donava senyals als altres balladors. I era un ball que començava en un punt concret de la plaça i acabava en el mateix punt. Més o menys s'havia de recitar una mena de divino, una lletra, que tenia referències religioses i que havia de concordar amb la música, que acabava la música i tu havies d'acabar de recitar
el text que feies. No? Per tant, havia d'anar tot molt coordinat i sincronitzant, no? Que era el que costava. I vagament cap avi recordava com ballar-lo. Aquí a Banyoles, gràcies a en Joaquim Ostenc, a l'avi en Pere Coder, que era un home ja gran, i un altre avi que en parlo en el llibre, doncs van poder recuperar una mica com es ballava, i gràcies a la instrumentalització del músic carrer van aconseguir recuperar o muntar una mica el contrapàs llarg. I amb tota cerimònia, la Diada de Sant Martirià, l'any 1907, es va ballar amb èxit. I va ser una fita que va sortir a la Veu de Catalunya, va sortir a la premsa d'aleshores, d'aquesta època, i que bé, que potser no en tenim gaire memòria o que l'hem oblidat fàcilment, aquesta empresa del Joaquim Ostenc. Recordem Joaquim Ostenc, l'autor d'Esbarjos, folclorista que té un carrer dedicat a Banyoles, però també caldria saber una mica què va fer en Joaquim Ostenc. I jo m'he quedat curt perquè descobrint i remenant coses veus la gran quantitat de coses que va fer aquest personatge entranyable, banyolí, que va viure doncs, a cavall entre el segle XIX i el segle XX. Va acompanyar amb el Jacint Verdaguer quan va venir aquí a Banyoles, era molt jovenet ell, el Pere els dius era més gran, però és un personatge i una empresa que això, tot el tema del contrapàs llarg, es va anar ressuscitant, es va anar ballant en diferents pobles, es va ballar a Torroella de Montgrí, es va ballar a Olot, els de Banyoles van anar al Parc Güell de Barcelona en la commemoració dels Jocs Florals, doncs van tornar a ballar el contrapàs llarg en un marc de festiu on es ballaven diferents danses populars, doncs la colla de Banyoles va ballar. I llavors també parlo en el llibre que hi va haver una polèmica entre veure quina era la millor manera de ballar el contrapàs llarg, perquè els de Torroella l'havien ballada, i llavors hi havia algun crític o algú que obviava els de Banyoles, o deien no destacaven la recuperació de la colla de Banyoles del contrapàs llarg. Fonamentalismes. Aquestes coses que passen a vegades, no? Que un s'atribueix un èxit, llavors un altre l'omet o fa veure que no... Aquestes coses. Només passen a vegades, això, o passa que... Passa sovint. I malauradament va passar això, va? I segurament la colla de Banyoles va patir, en Joaquim Ostenc i els seus companys, els hi va saber greu, doncs, que des de segons quins crítics o de diferents coses més personatges, així institucions, però llavors hi va haver una comissió a Barcelona que es volia recuperar el contrapàs llarg a nivell ja de català, segurament els hi va doldre. I el Riera, que era el crític i entès en el ball del contrapàs, que era escrivia la Veu de Catalunya, va defensar a capa i espasa la feina feta per a l'Ostenc i la colla de Banyoles, i va publicar diversos articles que són demolidors, que expressen això, el mèrit de la gent de Banyoles o la colla de Banyoles de recuperar i ser els primers a ballar d'una manera digna i d'una manera ben feta el contrapàs llarg. Això va, la Guerra Civil, com tantes coses, aquest intent de recuperació que es va ballar als anys 20 també, doncs va tallar un sec i va ser doncs, una cosa que va sepultar. I segurament tot aquest treball que es va fer als anys, aquestes dècades del segle XX, també va quedar doncs, en oblit. Ah, bé, el 36 al 39 és un parèntesis que no es tanca el 39, sinó que encara hi ha coses que avui en dia no estan tancades. Eh? Tots aquests costums tenen orígens, tenen explicacions. Mm-hmm. No? El fer la creu al pa, que es converteix en un hàbit, vull dir, no és perquè és el pa i perquè és una espècie de benedicció, no? Totes les coses tenen... Pa bererà que cau a terra i pa que Déu nos do i fer-li un petó, perquè llavors el tornes a la taula i has fet un menyspreu, o el descuit que l'ha fet tirar a terra, doncs el pa no s'ha de tirar a terra. Estem parlant també d'un món molt marcat per la religió, molt marcat per supersticions, per costums, i per veneració amb la gent, sobretot a la gent gran, i un gran respecte a la gent gran. Quan fas un esternut et diuen Jesús o et diuen salut, no? És a dir, són les dues formes de... Això té una explicació. És a dir, en un moment determinat que l'esternut era un símptoma de no sé què i no sé quantos, i llavors s'eternitza. Però és curiós, no?, que quan fas un esternut et diguin Jesús i quan tens un atac de tos ningú et diu Jesús, no?
Sí, bueno, hi ha explicacions, a vegades perquè es diu Jesús, perquè és, no sé, hi havia la creença de que traies una mica el dimoni, o que era, això d'estossegar, doncs era una cosa Estornudar. d'esternudar, llavors deies Jesús, no?, per una mica, doncs, ficar, doncs, combatre, no?, Clar. el dimoni. De fet, en època, i molts costums aquests venen de la gran por que tenien les persones per combatre el maligne o per una mica, doncs, amanir de manera religiosa tots aquests actes quotidians, no? Clar, quan la lluita contra la malaltia tenia pocs mitjans objectius, s'havien de buscar dels objectius, no? I tant, o portar una moneda amb una creu, doncs també deia que era la manera de combatre, doncs, també el maligne. Hi El havia dit salpàs, el que no salpàs, deixa de venir d'un costum jueva evidentment. de tenir la porta de la casa no sé què, No l'he etc. recollit, em sembla que en parlo molt poc. El Era el salpàs. salpàs. Hi ha costums, a vegades agrícoles, i això en parlo en algun, hi ha algun costum agrícola, però és un costumari pensat una mica amb la ciutat de Banyoles, és a dir, una ciutat amb un poble que està creixent, que té el seu creixement, i en el qual, doncs, hi conviuen, doncs, tota una sèrie de gent en un col·lectiu, no? És a dir, i sí que hi ha un element que qui llegeixi el llibre es pot adonar, i qui vulgui fer una novel·la sobre l'època de Banyoles del segle XIX i també del segle XX, veurà que el poder que tenia, o la gran quantitat de paraules que es deien en el carrer. I quan dic paraules, estic parlant de crits, denuncis, denuncis municipals, denuncis del rector, doncs, la publicata, no?, que era una manera amb l'escolà major que venia amb una campaneta i es passejava per tot el poble i anunciava, doncs, les festes religioses, s'aturava en uns llocs concrets, l'andador, que era, doncs, el personatge d'una cofradia que anunciava, doncs, que s'havia mort en Pepito, doncs, d'aquella cofradia. Hi havia, doncs, els serenos, que tenien el ritual de cantar una mena de lloança abans de sortir, doncs, a passejar pels seus barris respectius, i sortien de diferents indrets de la plaça, que precisament es deien les publicates. És a dir, hi havia el llevant de taula, que quan hi havia una festa, doncs, anaven a cobrar, doncs, algun diners, o anaven a demanar alguns diners per la festa. El ball de passada, que eren aquests, el pa bordes i els pa beneiters, que recollien diners també per una festa, això el dia abans de la festa religiosa. Per tant, hi havia tota una mena de personatges i de gent que es movia pels carrers, que els carrers eren vius, però també eren plens de veus, no? És a dir, totes aquestes veus, penso que surten aquí en el llibre. Jo, una mica, doncs, ara, i després d'haver-lo publicat, te n'adones, diu, a veure, què tenen en comú, una mica, si has fet el curs de l'any, una mica en homenatge a Joan Amades, i una mica, doncs, intentant, bueno, com altres autors, no? En Maragall també té un llibre que parla, doncs, del curs de l'any, i en poemes dedicats a cada any, a cada estació de l'any. Però una mica l'interès és aquest, no? Una mica el denominador comú és que tot l'any hi havia festes, hi havia tradicions, hi havia aquestes veus del carrer que eren vives, el carrer era viu. És el que no sé si han perdut, o algú podrà, doncs, filosofar, doncs, si ja no hi ha tantes veus en el carrer i l'àmbit privat ha guanyat més importància. Però sí que aquí, amb aquest llibre, penso que es veu que la vida en el carrer era molt viva, no? És a dir, allò de sortir al carrer i posar la cadira i xerrar al carrer, com encara hi ha persones que fan a l'estiu i quan ve el bon temps, O resar el rosari. o resar el rosari, per exemple, doncs veus això, no?, que és present. I gràcies al teu llibre això no es perd, perquè el que queda escrit no s'ho emporta el vent. Gràcies als que vulguin el llibre que s'espavilin, perquè aquesta col·lecció acostuma a tenir un problema, és que aviat s'acaba. Àngel, enhorabona, moltes gràcies. Gràcies. Torna aviat, perquè segur que ja en tens alguna altra de cap. Sempre que me'n convidis, ja saps que vindré. Parem un moment i tornem de seguida.